El ple del mes de novembre debatrà 8 propostes de resolució. Els responsables dels grups municipals les han presentades aquest dilluns en l'habitual reunió en Junta dels Portaveus. Coincidint amb la commemoració del Dia Internacional contra la Violència Masclista, el PSC defensarà en una moció els programes i mesures per l'abordatge integral d'aquesta xacra. Socialistes i Iniciativa presentaran de forma conjunta una proposta per rebutjar l'avantprojecte de llei de reforma del sistema de pensions. Consideren que rebaixa el poder adquisitiu dels beneficiaris d'aquest subsidi. A més, Iniciativa portarà a ple una moció contra el projecte de llei del sector elèctric i en defensa de les instal·lacions de les energies renovables. D'altra banda, Convergència i Unió i el Partit Popular mostraran el seu desacord amb els continguts de la publicació municipal Visquem Terrassa. La proposta de Convergència i Unió demana que es deixi d'editar el butlletí, mentre que la del PP vol que es redueixi un 70% al seu pressupost i que es fixi un sistema de control no polític i, en cas contrari, també demana la seva supressió. El PP presentarà una altra moció que reclama la redacció d'un reglament sobre l'ús del saló de plens de l'Ajuntament. Els populars volen protestar així per la tancada dels sindicats el passat dia 14 contra la reforma de la Llei d'Administracions Locals. Pel que fa a Convergència, defensaran dues propostes més. D'una banda, incorporar a la pàgina web de l'Ajuntament un nou portal de salut anomenat Infermera Virtual per promoure la salut de la ciutadania. De l'altra, retornar al ple les competències que havien estat delegades a la Junta de Govern local per garantir el seu caràcter públic. D'altra banda, els grups han acordat en Junta de Portaveus donar suport als damnificats per la tragèdia del tifó Haiyan. El PSC ha fet dues propostes més d'acord. Una vol recolzar els treballadors de l'empresa Delphi a Sant Cugat i l'altra les 6 treballadores dels serveis de neteja i cuina de la Llar d'Infants Loreneta, que després de 30 anys fent la seva tasca en aquest centre han estat acomiadades. Joventut i Serveis Socials reprenen els casals d'hivern i presenten una oferta de 400 places per a aquestes vacances de Nadal, 23, 24, 27, 30 i 31 de desembre i 2 i 3 de gener. El programa entronca amb els casals d'aquest estiu passat. Així, l'objectiu és oferir educació en el lleure de qualitat, ajudar a les famílies a conciliar la vida familiar i laboral i també cobrir una vessant social garantint els àpats als infants i joves amb més dificultats econòmiques. Apostem per un model que no sigui un model exclusivament assistencial, per dir-ho d'alguna manera, un model que sigui un model inclusiu, un model de barreja d'infants, de nens de diferents perfils, certament de nens de perfil amb necessitats més socials, però també d'altres perfils, diguem, que no necessàriament tenen per què tenir aquestes necessitats familiars i que aposten per una oferta de qualitat d'educació en el lleure per cobrir els seus períodes vacacionals. El pressupost per reimpulsar els casals d'hivern, que amb els anys havien perdut força a la ciutat, és de 41.350 euros. 11.350 surten del pressupost de joventut per subvencionar les entitats. 30.000 més els posa Serveis Socials per a beques d'inscripció i de menjador. Per aquest motiu, de les 400 places, 300 com a màxim estaran becades per Serveis Socials. El període de preinscripció s'inicia el 9 de desembre i estarà obert durant una setmana. 8 entitats o centres d'esplai oferiran aquests casals. El Tabal, grup de colònies Can Anglada, Tremola, Guadalhorce, la fàbrica Can Aurell, Can Palet i el casal Tutrias. Aquest darrer està especialitzat en necessitats educatives especials. L'horari varia en funció de si s'opta només per la franja de matí o també de tarda, amb servei de menjador o sense. El Fòrum de Ciutadania pel Compromís Social ha acordat un pla d'acció immediata per fer front a la situació d'emergència que viuen les persones amb menys recursos. La setmana passada es va reunir el Consell de Govern d'aquest organisme format per l'Ajuntament i entitats del tercer sector. L'objectiu principal és garantir l'alimentació, la salut comunitària i l'habitatge, fugint de l'assistència i promovent la capacitació de les persones. Per aconseguir-ho, els propers mesos, entitats i serveis municipals treballaran per dissenyar un full de ruta que permeti gestionar els recursos existents, així com aconseguir accions efectives visibles per la ciutadania. El Fòrum de Ciutadania pel Compromís Social es va constituir el passat mes de març, impulsat per l'Àrea de Serveis a les Persones, Cohesió i Benestar Social. L'integren una 80ena d'entitats del tercer sector.
El seu objectiu és impulsar una acció global a través de projectes en xarxa que doni resposta a la situació social i econòmica que viu la ciutat. Divendres, la Plataforma Cívica de Terrassa pels Drets Socials va convocar una concentració davant la seu del Partit Popular a la Rambla d'Ègara. El motiu és el descontentament d'alguns sectors socials amb la reforma de les pensions del govern de Mariano Rajoy i els pressupostos de la Generalitat que ha presentat el d'Artur Mas. A la concentració hi han assistit els grups que conformen la plataforma, sindicats, entitats socials, moviment veïnal i partits polítics d'esquerra. Per als convocants, els pressupostos catalans segueixen la política de retallades en sanitat, educació i cultura. Els pressupostos no tenen en compte a la gent que està aturada i no estan treballant per donar treball a la gent, només per omplir-se les butxaques seves. Són pressupostos que lleven implícits una quantitat de retallades i que continuen en la línia de retallar drets perquè alguns facin negoci amb aquests drets que són nostres, no? D'altra banda, la Plataforma Cívica de Terrassa creu que la reforma de les pensions del PP vulnera el Pacte de Toledo i és un intent de privatitzar el sistema. El gran problema que tenim és que ens estan jugant les pensions del futur, les nostres pensions, les pensions, la gent jove i els treballadors d'ara. Per substituir el totxo, el que els bancs han posat l'ull ha sigut, evidentment, amb les pensions. I, per tant, el que el PP, com a instrument del sistema financer i el servei d'ell, doncs el que està mirant és de caminar cap a una privatització i cap a un sistema diferent de pensions. I això és el que no podem permetre de cap de les maneres. La concentració a la Rambla de divendres ha estat prèvia a la manifestació d'aquest diumenge a Barcelona, on desenes de milers de persones han clamat contra les retallades i s'han sentit veus demanant una nova vaga general. El Museu de la Ciència ha estat escenari aquest dissabte de la Jornada d'Actualitat i Difusió Científica. Durant tot el matí hi ha hagut diverses conferències a la sala d'actes amb la intenció de divulgar i fer arribar al públic temes d'actualitat vigent. Es tracta d'una activitat emmarcada dins el programa de la Setmana de la Ciència 2013. Juntament amb el Museu de la Ciència, el que hem pretès des del Servei d'Universitats de l'Ajuntament de Terrassa és portar als ciutadans de Terrassa i de la comarca aquells temes d'actualitat científica que s'estan presentant. Avui estem a 130 inscrits, això és una xifra molt important. Això demostra l'interès que això té per la ciutadania i, per tant, pensem que és una cosa que s'ha de mantenir i s'ha de continuar fent. Durant la jornada s'han tractat diverses temàtiques. Imma Riu ha explicat la recerca del bosó de Higgs, que recentment ha fet guanyar el Premi Nobel de la Física als pares d'aquest descobriment. Després ha estat el torn del geòleg Pere Santanac, repassant el polèmic projecte Castor que ha provocat terratrèmols a les costes tarragonines. Per últim, Andrés Aragoneses ha analitzat les escenes de la pel·lícula Gravity des d'una òptica de la física. Pels ponents ha estat una bona oportunitat d'apropar els seus treballs a la ciutadania. Jo penso que és extremadament important perquè és l'oportunitat perquè els que ens dediquem a la recerca puguem transmetre al públic les nostres dades i que la població es pugui fer opinió pròpia dels problemes. Un cop acabades les conferències, el públic s'ha traslladat a la seu de l'Agrupació Astronòmica de Terrassa, on els assistents han gaudit d'una observació astronòmica del Sol. El Terrassa Futbol Club continua oferint bons partits a casa i aquest diumenge s'ha desfet del Sant Boià per 3-1, en un partit on els de Miqui Carrillo han aprofitat al màxim les seves ocasions i han sabut sobreposar-se a les adversitats quan s'han quedat amb 10 jugadors. Amb aquest triomf, el conjunt agarenc manté la quarta posició i escurça les distàncies amb els equips que el precedeixen a la zona de play-off. Partit molt insuls durant la primera meitat, amb poques aproximacions en atac. L'hoquei ha tingut la millor per al Sant Boià, amb bona resposta d'Ortega sota pals. El Terrassa, en canvi, no ha desaprofitat l'única que ha tingut. Gran assistència de Montoro a Juancho, que supera a Planxeria en el minut 34. Abans del descans, Jaime s'ha hagut de retirar lesionat. En el seu lloc ha entrat David Romo. Només iniciar-se el segon temps, Manga ha posat a prova Ortega. Sergi Pérez, des de pràcticament 30 metres, també ha intentat sorprendre Planxeria, que ha enviat la pilota a córner. A la sortida del mateix, però, el defensa del Terrassa ha fet el 2-0 en una gran rematada de cap. L'expulsió d'Àlex Alba, que ha vist dues targetes grogues en 2 minuts, no ha ensorrat el gran treball dels agarencs. Ortega s'ha encarregat de deixar la seva porteria a 0.
A més, Romo, amb la col·laboració d'un defensa que ha desviat el seu xut, ha acabat de sentenciar el partit. Un penal de Javi González a Dani Luis l'ha transformat Jordi Martínez en el definitiu 3-1. La veritat és que no ha sigut un partit igual en quant a futbol dels millors, però també hi ha un rival davant, també hi ha circumstàncies, i la veritat és que sí, la primera part ha sigut molt igualada, en poques ocasions hem estat encertats en la jugada del gol, i bueno, també hem dominat el tema del joc aeri i la jugada del segon gol, que és molt important també, bueno, hem sigut, i quan estàvem en 10 penso que hem treballat molt, hem defensat com hem pogut i hem sortit a la contra, i bueno, content pel desgast, no? Guanyar partida així també és important. El Sant Boià encara ha tingut temps per fer el segon, però l'àrbitre, a instàncies del seu assistent, ha anul·lat el gol de Raül. Diumenge, el Terrassa visita el Gavà. L'Atlètic ha guanyat aquest diumenge el júnior per 2-1 en partit corresponent a la 8a jornada. Abans del xiulet inicial, els jugadors agrencs han tret una pancarta de suport a Roger Pablo, que ha hagut de deixar l'hoquei per problemes de salut. Els de Roger Pallarols no han fet un bon partit, especialment en la primera meitat. Fins i tot, la sensació és que els santcugatencs han desaprofitat una bona ocasió per puntuar Can Sales. Xavi Queralt i Jason Niles han pogut posar per davant el júnior en els primers 10 minuts. Iñaki Freixa també ho ha provat per l'Atlètic, però han estat els visitants els primers a marcar. Joan Pujol ha aprofitat un refús curt a la sortida d'un córner per fer el 0-1 als 20 minuts. Els terrassencs, però, no han tardat en empatar i Ignasi Guerrero, amb un gran gol de revés, ha fet l'1-1. Amb aquest resultat s'ha arribat al descans. Tot i que Marc Sallés ha pogut posar per davant l'Atlètic en el segon temps, el perill en atac l'ha portat el júnior. Ha disposat de 3 penals consecutius, però les aturades de Marc Alzada i les TIC d'Oriol Malgosa han evitat el segon gol visitant. Els terrassencs, en canvi, han tret petroli en un dels llançaments de penal. Jan Malgosa, en jugada assajada, ha fet el gol de la victòria a 3 minuts per al final. Hem tingut una baixa, que és el Jordi Carrera, a part de les que ja arrossegàvem del Roger, del Cristian, però bueno, la del Carrera és una baixa decisiva en aquest equip. Hem hagut de jugar amb una defensa que tenien 17, 17 i 18 anys. Evidentment són nanos que són molt bons, però els hi falten aquests partits, se'ls hi nota doncs, que van a un ritme i a unes revolucions diferents de la resta. Els hi ha servit per posar-se les piles, perquè hem fet una primera part horrorosa. Tenia molt clar que seria un partit que el patiríem, però molt content per haver tret els 2 punts. Amb el temps complet, el júnior ha disposat d'un últim penal per empatar, però Guillermo Canyes ha enviat la bola fora. Per la seva banda, el Club Egara continua líder en solitari després de guanyar 1-2 al Taburiente. La Lliga, a la competició masculina, s'atura fins al proper 23 de febrer. L'Atlètic ha sumat la tercera victòria consecutiva a la divisió d'honor femenina d'hoquei després de guanyar el Castelldefels per 4-2 a Can Sales. Amb aquest nou triomf, l'equip d'Oriol Fèlix puja fins a la 5a posició. Partit molt seriós de les agarenques que s'han avançat als 6 minuts. Marta Grau roba la bola, avança i cedeix per a Cristina Escudé, que no aconsegueix rematar. El refús, però, l'aprofita la davantera de l'Atlètic per fer l'1-0. A la mitja hora de joc, les visitants han equilibrat el partit quan Noemi López ha finalitzat un ràpid contracop. Grau, però, repetiria abans del descans en punxar una bola en el llançament de penal d'Analia Belda. Amb el 2-1 s'ha arribat al descans. Als 3 minuts de la represa, una bona jugada col·lectiva de les terrassenques al contraatac ha acabat amb el tercer gol de l'Atlètic, obra de Cristina Escudé. El Castelldefels, però, ha donat emoció al partit quan Georgette Pars ha fet el 3-2 en l'únic penal córner de les visitants. Quedaven encara 20 minuts, però l'Atlètic s'ha sabut defensar amb ordre. Cristina Escudé, amb el temps ja complert, ha fet el quart per les de Can Sales, aprofitant una bola morta dins l'àrea en un xut de penal de Belda. Estic content pels 2 punts perquè són molt importants, però tenim moments que hem de saber canviar-ho, no? Perquè el Castelldefels, el que ens ha apretat i tal, nosaltres hem baixat la intensitat, ha faltat tensió, i passa que doncs, aquestes coses, no? que tenim aquestes pujades i baixades, jo penso que de cara als altres partits ho hem de solucionar ràpid. Però comptem pels 2 punts perquè ens acostem una mica més a l'objectiu d'estar entre els 6 primers. El Club Egara ha superat 2-1 al San Pablo Valdeluz i ocupa la 6a posició. El Club Deportiu Terrassa, per la seva banda, continua penúltim en perdre 2-1 al camp del tennis de Santander. Una sortida, no?
Els Amics de les Arts i Joventuts Musicals han posat a subhasta 126 obres d'artistes, socis i col·laboradors amb l'objectiu de recollir fons per salvar l'entitat. Una sentència judicial l'ha obligat a pagar uns 46.000 euros als propietaris de l'edifici per unes obres de reforma. L'entitat es queixa que es veu obligada a pagar part d'uns treballs que no va autoritzar i que es va eliminar sense previ avís el mural de la façana. Finalment, a la subhasta s'han adjudicat 67 obres i els Amics han recaptat un total de 21.300 euros, més dels 20.000 que havien previst. L'impressió és positiva per la gran resposta que hem tingut dels artistes i per la bona resposta, també molt bona resposta, de les persones que avui estan seguint la subhasta i no només mirant-la, sinó amb ànim de comprar i d'aquesta manera adquirir una obra valuosa a un preu molt raonable i alhora ser solidaris amb l'entitat. Pintures, dibuixos, tipografies i escultures han estat algunes de les obres que s'han subhastat. La sala s'ha quedat petita per acollir les desenes de persones disposades a col·laborar-hi. El president dels Amics de les Arts, Josep Casajoana, s'ha mostrat molt agraït als artistes que han participat cedint les seves obres per salvar l'entitat. La contribució no només dels de la casa, sinó hem tingut una receptivitat extraordinària per part dels hereus de molts dels grans pintors, sobretot de la segona meitat del segle XX, que havien tingut relació amb els Amics de les Arts. Uns perquè tenien l'estudi aquí al costat i amb la bata de pintor venien a fer el cafè o a fumar el caliquenyo i fer tertúlia amb els altres artistes que es trobaven aquí. La subhasta forma part de la campanya Més Amics que Mai i es preveuen més accions per poder pagar els 46.000 euros.